És molt senzill, eh? Es tracta d'enfilar-se sobre una llitera i comprovar si una llitera escales avall funciona o no funciona. No vols provar-ho? Ara ho sabrem. Vostè no vol provar-ho? No és tan perillós com sembla, eh? Vostè? Vostè? Vostè vol provar? Vinga, va, doncs. Va, va, va! És molt fàcil, veu? Només s'ha d'estirar aquí. Aquí dalt. Aquests senyors l'ajudaran. Aguanteu-la bé, eh? Anem avall, anem avall. Que ho hem de comprovar des de baix. Un altre l'agafarà, eh, si calen. Va, nois. Vinga, amunt. A veure, de moment, a peu pla anem bé. A veure. Em sembla que no anem bé, eh? Ai, ai, ai! Avall, jo ho veig fotut, això. Ah, va! No, no, això no va. A terra, a terra! Avall, avall, avall! Avall, que ja hi som! Perdoni. No, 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 està... El que passa que... No ho farem amb el convidat. No, es pot fer això. No, perquè miri, vostè perquè és voluntària per el convidat. Tranquil·la, tranquil·la. Que sou vosaltres, que en quedeu molt bé. Bueno. Pugi amunt una altra vegada. Sort que ens n'hem adonat abans de començar el programa, eh? Sort que ens n'hem adonat, eh? Perquè això ens enganxa després amb el convidat a lloc. I que has d'hagués fet mal. Això... Un moment. Sí? Escolteu. Què? Fa 3 minuts que ha començat el programa. Passa, ja. No passa res. Bé, anem a rebre amb un aplaudiment el nostre convidat d'avui, Terenci Moix. Benvingut, Terenci, benvingut al programa. Hola, que bé. Sempre viatges amb aquestes lliteres o és només amb ocasions especials? Maregen molt. Maregen? Sí, tu, una basca. No basca en el sentit modern, sinó d'abans, no? Tot sembla indicar el mateix. No hi ha cap dubte. Estem a punt de violar la tomba de Ramanossi VI de la 24a dinastia. Ui. Mira, senyors, fixeu-vos. Sens dubte és el segell del faraó. I un magnífic jeroglífic. Desxifri-ho, professor Martingale. Miri, les nenes maques... Maques. Al dematí... Oh! S'alcen, sí. I reguen... Oh! El seu jardí. No hi ha cap dubte. Es tracta de Ramanosis. Era un troner d'en Ramanosis. Sens dubte estem a punt de passar als anals de la història de l'arqueologia. Felicitem-nos. Felicitats. Per molts anys. Endavant. Glòria! Glòria! Senyors, estem preparats per violar la tomba de Ramanossi VI? Ho estem. Ho estem. Doncs apa. A violar. A violar! A violar! Terenci... Terenci em fan terrible. Terenci del Nil. Terenci, cinèfil i videomaníac. Res de tot això no és dolent. No, de moment anem bé. Perquè encara em diran el nom del porc. Terenci, flagell de la cultureta. Això tampoc és dolent. I darrerament, Terenci, premi Planeta. Això sí. I altres Terencis que no podem dir per la tele. Són molts Terencis, no? Home. Vostè amb quin es quedaria? Jo amb el que no es pot dir per la tele. Ah. Però vostè és modern? Modern? Modern. Home, jo ja era modern fa 2.000 anys a Alexandria, sempre soc modern. Perquè modern què vol dir? A veure si ens entenem. Això no sé. Perquè jo me'n recordo que aquí l'any passat vam fer a la Conselleria de Cultura un departament de modernitat, no? I aleshores un dia famós van triar consellers i un conseller es va aixecar i li va dir a un altre: tu no ets prou modern perquè no surts cada nit. Ah, caram. Jo ho vaig llegir i vaig pensar, doncs, aquest país els únics moderns que hi ha hagut són les putes i els serenos, perquè són els que han sortit cada nit. Aleshores, jo...
Tenim, ara. Ai, és que no sé, no em sona bé, la trobo molt així, molt no sé. Què li passa a aquesta frase, vida meva? Ai, no sé, és que no m'hi sento còmode. Però com vols dir, a veure? No sé, és que és una frase molt... Uf, no sé, és que no sé com dir-ho. No em convenç. Escolta, per què no aixeco la pastanaga i dic... Que si quieres arroz, Catalina. Però quina mena de frase és aquesta? Ai, és una frase simpàtica. Les situacions simpàtiques requereixen frases simpàtiques i les situacions tràgiques refereixen frases tràgiques. Sí, però al públic li agraden les frases simpàtiques, la gent vol riure. Digues la frase i prou. No m'agrada. No t'agrada, no t'agrada. Adiós pongo por testigo, que nunca volveré a passar hambre. És una frase fantàstica, és del millor que has escrit mai. Passarà la història de la cinematografia. Ah, escolta'm, i per què no dic... Adiós pongo por testigo, que si quieres arroz, Catalina, y... ¡A de puñetas! ¡Ay, això és perfecte! Adiós pongo por testigo, y cómete arroz, Catalina, y a fer punyetes, sí! És rodona, sí, m'agrada, sí! Producció!
Producció! Porteu-me la Bette Davis, la John Crawford, la Rita Hayworth, o encara que sigui aquella tot i no la Vivian Leigh, però traieu-me això d'aquí davant! Traieu-me! Traieu-me! No em digues que s'han atrevit a fer conya de Lo que el viento se llevó, la millor pel·lícula de tots els temps. Doncs a mi em va agradar més Alien. Alien? Vols dir aquella que vam llogar l'altre dia al videoclub? Allò! Quina poca solta! Era una pel·lícula genial. Lo que el viento se llevó sí que és una pel·lícula genial. I a més va passar de debò. Sí, però Alien també pot passar. Sí, home, sí. Passa cada dia. Estic tip de veure extraterrestres llefiscosos volant pels aires i enganxant-se a la cara de la gent. Mira, ara deu estar a punt de passar l'Alien de tres quarts. No! Sabeu què m'ha passat? Estava a punt de posar la pizza al forn, he relliscat i patatxam, he caigut per terra varant la pizza volant per l'aire. Quin desastre! No l'he vist pas passar una pizza per aquí. Ui, perdona. Oh, pizza! T'he dit mil vegades que no em mengis amb els dits. Guaita, què fan ara? Psst. Tu no trobes que ens està mirant una gent molt rara avui? Home, rana no. Ei, o potser sí. A veure, Josep Maria, mira tu. Què? Tu trobes que és el mateix públic de sempre? No sé. De fet, el públic vol anar canviant, ja ho diuen les estadístiques. No t'enrotllis amb les estadístiques. Són gent molt estranya i encara com de no entendre res. Esclar que amb aquest embolic de la xarxa de telecomunicacions, jo diria que avui ens estan veient des de Logroño. Ostres, deixa'm a mi. Hola, buenas noches, España. Somos La Trinca, los tres, sí. No, no es que su televisor no vaya bien, no. Es que esto es televisión catalana. TV3? Sí, hablábamos en catalán. Explica'ls que fem tres tios despullats al llit, que encara es pensaran aquí. Ostres! Sí, no, estamos ensayando un nuevo sistema de... Sí. T'agradaria lluir a tota hora una barba de tres dies rasposa i varonil? T'agradaria ser un home amb l'atractiu d'un autèntic mascle salvatge? Ara ho pots aconseguir amb el nou aplicador de pèls de barba Brown & Deck. Autèntics pèls de barba de gitano aspres i rasposos t'ennegriran la mandíbula implantant-se amb força al fons de cada cavitat capilar. Utilitza l'aplicador de pèls de barba Brown & Decker i fes que notin la teva presència. Brown & Decker, l'atractiu del mascle salvatge. La barba de tres dies Brown & Decker és irresistible. Si vols, tu també pots. A què esperes? Si el senyor servit. Gràcies. Truita de cucs de seda amb beixamel, paté de fetge de rata pinyada, llimacs gratinats amb suc de préssec. Em sembla que això ja ho vaig menjar l'última vegada, oi que sí? Em sembla molt que sí, senyor. I això què és? A veure... Ama Quilaua a l'or noir. Oh, es tracta d'ulls de camell trinxats, macerats en petroli. Absolutament repugnant. Oh, m'ho recomana? De tot cor, senyor. Perfecte. Però abans prendria una sopa. De què n'hi ha? Miri, avui hem fet una sopeta de freixura de toixó a les herbes conilleres absolutament vomitiva. Molt bé, molt bé. I per postres, mamella de vaca confitada. El senyor no la voldrà pas flambejar del gas lacrimogen. Sí, sí, esclar, esclar. I no voldria alguna cosa per picar abans? Sí, no sé, què m'ofereix? Li recomano això. Què és? Un llapis. Porti-me en una erecció, sí. Però que no s'ha acabat ja l'esqueig. No, home, ara tu m'has de demanar una ampolla de cava brut i jo te la trenco pel cap. Ai, sí, esclar, sí, així, home, sí. Porti'm una ampolla de cava del més brut que tinguin. El senyor serà servit. Ei. Si els senyors són tan amables, els acompanyaré al pròxim esqueig. Per aquí, sisplau. El seu filet al Rocafort. Ah, molt bé. Però què vol dir tot això? El seu filet al Rocafort. I el plat? Quin plat? El plat. On és el plat? No recordo que hagi demanat cap plat. No, és que no l'he demanat, però no pretendrà que m'ho mengi així, oi?
O sigui que ara vol un plat. Exacte. El plat. Però què representa, això? El plat. No havia demanat un plat, doncs aquí té un plat. Però li faria res posar el bistec damunt el plat i no el plat damunt del bistec, eh? Com vulgui. Però què és tot això? No és així com ho volia? Però és que ho ha graponejat amb els seus dits fastigosos. Faci el favor de portar-me el llibre de reclamacions. I vostè faci el favor d'aclarir-se. Ja se'n va el senyor. Bona nit tingui. Adéu-siau, senyor. Què dèiem? Ai, no sé, no me'n recordo. Doncs per què no fem el pròxim sketch, eh? Va, sí, fem-lo, fem-lo. Perdoni, senyora, que li importaria compartir la seva taula amb unes altres persones? No, no m'importaria. Gràcies. Que hem de tancar. Adéu-siau! Torni quan vulguin, serà casa seva! Ei, ja ho saben, diguéssim que els tractem bé. Ai, que l'IVA ja ha arribat. Ai, que l'IVA ja és aquí. Un impost enrevessat. Que és difícil perquè sí. I si encara tens problemes per poder-lo calcular, ens escoltes un moment i t'explicarem com va. Resta de gravamen del passiu acumulat sobre la massa imponible de l'import quantificat amb la prorrata transitòria circular traduïda a la quota del valor amortitzat. Sobre el descompte del valor incrementat a la derrama actualitzada del producte facturat i l'afegeixes 4 duros sobre el guany per si en cas t'equivoquessis que no fora res estrany. Quan arribi la liquidació s'ha de calcular molt d'atenció perquè el superàvit dels actius i dels passius sigui la quota tributària més el curs de l'inflació. Si has de reclamar devolució, això simplifica la qüestió. Treu el coeficient del percentatge de la tassa del baremo que s'aplica sobre cada operació. I amb un carro ple de quatre cops i preparar-se a decidir pels canvis entre quan arribi gran moment ineludible i esperat d'haver efectiu el requisit de tributar. Se li suma, se li resta, se li puja, se li baixa, se li apunta, se li escorre, se li tomba, se li gira, tu repassa, li dominis, quan dominis, sempre tocarà pagar. Que s'ha entès? No! Que hi tornem? Sí! Fòlix agrafada, el gramà més subaixible i estomaca-li la quota, la base disponible, la forrata, me l'enganxes pel ganyot i les capes les veremos a pedaç de la burot. Treu-li la freixura, el passiu acumulat, repercuteix amb la llet, el percentatge facturat, i en oliva amb la borsa, el dolent, i li endines la derrama, agafant-lo pel clavell. Quan arribi la liquidació, s'ha de calcular molt d'atenció, perquè la trompada que li clavis a la quota tributària produeix una inflació. Si has de reclamar devolució, això simplifica la qüestió. Trinxa-li la base i estocina-li el quota, l'impost que boniteja sobre cada operació. Hi ha un carro ple de quatre cols i preparar-se a decidir pels canvis entre quan arribi el moment ineludible i esperat de fer-me qui diu el requisit de tributar. Se li suma, se li resta, se li puja, se li baixa, se li punta, se li esborra, se li tomba, se li gira, tu repasses i tu mires, quan tu mires, sempre tocarà pagar. Sóc Atila, rei dels uns. M'han dit que aquesta és la millor barberia de Roma, és cert? Si vos ho dieu, excel·lència, és un honor. Segui, senyor Atila, per favor, li prego. Atila ha de mantenir el seu look. Em sembla molt bé. La seva cua de cavall és com un estandard pels seus homes. Precisament ara ho comentàvem amb la Patrícia, eh? Que sí, Patrícia, la cua del senyor Atila li dona una espècie de cosa així entre ferotge i senyora que li va molt bé per la seva feina, senyor Atila. Ja m'ho diuen els meus amics. D'enemics ja no me'n queden. Riu, imbècil! Prou! Prou. El gra. És cert que sou especialistes en cues de cavall? Miri, no és per dir-ho, senyor Tiol. Però ha anat a raure al lloc més adequat. Som coneguts, urbi et orbe, com a líders de la moda en cues de cavall. Vosaltres? Sempre després de vos, senyor Tila. Ja se sap que la moda Tila és un clàssic. Bé, a veure què em podeu ensenyar. Miri, aquí tinc el mostruari de cues de cavall. Equinus maximus, eh? Són cues de cavall inspirades en les fonts primigènies. És a dir, en els propis culs de cavall. Comprèn, senyor Tila? Miri, li puc oferir, aquí tenim precisament, una cua de cavall salvatge del Pirineu. Fixi's bé quin caia. És molt adequada. Quan hagi de conquistar l'Hispània, podrà travessar els Pirineus i aquesta cua li aguantarà la neu, el gebre, la gelada. Li recomano, senyor Tila. Sí, però una cosa més sofisticada, potser. Més sofisticada? Sí. Em sembla que l'he captat.
Aquí tenim aquesta cua d'euga de Versalles. Fixi-s'hi bé, quina cucada, eh? El llacet li dona aquest aire així... Preciosa, eh? Preciosa, preciosa, però una cosa una mica més d'anar a la guerra, no tan refiner. D'anar a la guerra. Ja està. A vostè li convindria la cua de poni xinès. Miri quina preciositat. Ah. Aquí la veu de cara, o sigui, de cul, no? I aquí la veiem de perfil, o sigui, de canto, eh? Si s'hi fixa, té aquesta curva així, que fa una càmera d'aire entre la cua i el clatell. Eh? I això fa que estigui com climatitzada. M'ho posa molt difícil. Sí, sí, és gairebé impossible triar entre un gènere tan selecte i, a més, no vull trair el meu cavall, el meu fidel amic. Veieu? Aquests són els seus cul i cua. Preciós! Mira, Patrícia, mira quina cosa! Oh, oh, oh! Vull el mateix, però amb bèstia. Oh. Li farem, senyor Tila, calcada. El senyor Tila té un gust exquisit. Una entrada, sisplau. De quina secció? Com diu? Fumadors, no fumadors. Fumadors. Menjant cacauets sorollosament o no menjant cacauets sorollosament? Menjant cacauets sorollosament. Fent comentaris estúpids en veu alta o no fent comentaris estúpids en veu alta? Fent comentaris estúpids en veu alta. Bevent les begudes refrescants xurrupant sorollosament o no bevent les begudes refrescants xurrupant sorollosament? Bevent les begudes refrescants xurrupant sorollosament. Girant-se per mirar les calces de les noies de les files del darrere o no girant-se per mirar les calces de les noies de la fila del darrere? Girant-se per mirar les calces de les noies de les files del darrere. Fent pet sorollosament, fent veure que ha sigut el vi? O no fent pet sorollosament, fent veure que ha sigut el vi? Fent pet sorollosament, fent veure que ha sigut el vi. Doncs, Vir, ho sento, però d'aquestes no me'n queden. No, és que s'han acabat. S'han acabat i ho pot comprovar vostè mateix, eh? Ei! On has sigut? Sí, senyor, veus el temps. No és veritat! Vol parar de mirar-me les calces? A la recta final del segle XX, la modernor representa un triomf de l'estil, un estil que a casa nostra té una tradició avantguardista. Per això avui visitem el món màgic i fascinant dels capadors de gripaus. Un d'aquests vells oficis en vies d'extinció que en llur primitivisme contenen l'embrió de l'avantguarda. Ritual nigromàntic o modernor creativa? Els nostres equips s'han desplaçat als aiguamolls de l'Empordà, on el nostre company Anselm Clavegueres ens ho aclarirà. Enquadra, Joan, enquadra! Sortíem de bon matí cap a les basses i duíem totes les eines necessàries per fer la capada, oi? Tothom sap que els menuts de gripau són una cosa molt buscada i molt exquisita. I ens donaven 5 cèntims per cada menut, fixi's, 5 cèntims. Però el que més divertit era que el recompte que es feia després dels menuts i la xirinola que fèiem, i fèiem una festassa amb vi, en fi, tot. Era... Escolti'm, i els que paven de viu en viu? Clar, de la manera tradicional, els enganxes, esperes que es quedin quiets i llavors xas, xas! Això deu ser dolorosíssim, oi? Algú vegada s'hi havia fet mal, s'hi havia enganxat els dits, però bé, si vas al tanto amb les tisores, doncs no, no tampoc és tant. Escolti'm, escolti'm, i en queden molts avui en dia a Catalunya? De gripaus? No, no, de capadors. Penso que uns 127 som ara, però darrerament la gent de Barcelona li està agafant molta afició, eh? Pensi una cosa, que el senyor Portavella, en la masia que té allà dalt, oi? Cada estiu organitza una capada de gripaus i sempre em crida perquè li faci de guia, perquè, mira, es veu, jo tinc un tarannà, oi, que li va per aquella gent. Doncs aleshores un dia el senyor president de la Diputació, que és un home molt gentil i molt bon home, em va caçar un que tenia uns menuts, una cosa, escolti, feia hasta por, li diré, feia goig, oi? I el senyor Terenci Moix, que sempre és tant de la broma, aquell noi, va dir, mira, per mi el Volguera! Ja ho veuen? Un vell ofici convertit avui en dia en hobby de famosos. Bon dia. Bon dia, bon dia. Ja està. I ara, per cloure aquest reportatge, l'esbart d'en Saira McDonald's ens oferirà una antiga corranda basada en el ritual de la capada de gripaus a l'Alt Empordà. Ha sigut molt difícil reconstruir aquesta antiga dansa? Hem fet una recerca exhaustiva de la qual ha sortit aquesta suite catalana que pensem estrenar al Palau de la Música, si tot va bé, eh? Que sí, nois? Sí. Endavant. Molt bé. Hey,
així aquests moviments rituals que representen? Doncs són els moviments agònics que fa el Gripau quan se n'adona que ha perdut les seves parts íntimes, ja m'entén, oi? Veu, el Gripau fa dos bots, tres botets curts, aleshores fa un rotet i ja cau de costat. Entén? Veu? Fic un, dos, tres, rotet i caure de costat. Comprèn? Fins la setmana que ve. Escolta'm, nosaltres fa molts anys vam fer una cançó que es deia Cleopatra. I la Cleopatra és la protagonista del teu últim llibre. Precisament. Escolta, tu creus... Tu has fet molta publicitat al teu últim llibre? I creus en la publicitat? Sí, clar que crec en la publicitat, perquè la cultura està amenaçada per tot arreu. Aleshores, a mi em sembla que tot el que es faci perquè la cultura sigui coneguda de la gent i arribi, això no vol... Bé, em poso jo de cultura, però en fi... Ja t'hi posem nosaltres. Fem un moment. Ara germanarem cançó, publicitat, literatura i xa-xa-xa! N'hi ha prou de xafardejar les cases dels altres, no? Compreu-vos una tele, ràcanos!